Warning. Ei, molt bones a tots, aquí es trucat en un joc que, com veieu, és una cosa molt rara. El joc es diu Ridiculous Glitch i en un moment sabreu, és per 4 jugadors, com ho esteu veient. Jo en el meu cas només faré un. I aviam si funciona això. Si el joc va raro, és que és el joc raro, jo no sóc. Bueno, ja veieu en què consisteix, no? Sí, és un Flappy Bird. Hola, m'he menjat això. Tornem a començar. I els fantasmes també morts, eh? Nyaka. És el Pac-Man, com en toquin els fantasmes, pues... Ara després intentaré fer la partida amb dos jugadors, aviam què tal em surt. Yeah! Oh, no sé què ha passat, però... Hola, ho heu vist? Hi havia un Flappy Bird per allà mort. La música també està molt guapa, eh? Així, molt bé. És un joc de... Upa. És un joc que es troba a minijuegos.com, o sigui que... Una web bastant coneguda. Dios! Hòstia, quin lío. Bueno, quan veieu això, com t'estiguis 5 minuts jugant, acabes amb... Bé, aquí no sé què collons ha passat. Ah, vale, que tornes. Mira, ara vaig aprofitar. Amb dos jugadors, va. Vaig a fer els dos a la vegada. Nyah, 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 nyah. Ai! Vale, no puc tindre... A veure, un altre cop, va. Ah, els fantasmes! Collons! Vale, va, ara en plan sèrio. Vale, és que no puc en plan sèrio, estic fent el ridícul a sobre. Aviam... Per aquí dalt, ara. Vale, un mort. Dios! Sí, jugador 2, molt bé. Dios, que m'estic anant. Vale, game over. Bueno, ja veieu, és un joc bastant... que et fica bastant les piles, et deixa nerviós i per jugar per la nit crec que no us el recomano, perquè acabareu dels nervis. Collones! Adéu. Què vas fer? Aviam, és aquest botó. Aviam, aquest. I aquest. Ui! Ah, que guai, mira, pots jugar així, i així no mors. Nya, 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 nya. Vale, va. Anem a començar, eh? Dios, amb 4 jugadors és molt més complicat. Ah! Vale. Mira, per allà el 4. Bueno. Com veieu, el joc aquest... Ridiculous Glitch. Un joc bastant guapete i no està malament jugar-lo almenys un cop, provar un sol cop. Adeu. Merda, quina... Ah! Per què un 4 va més ràpid? Bueno, és igual. Bueno, aquí ho veieu, el joc. Adeu. La música està molt guapa, ja ho podeu veure, que està... Han fet molt bona feina la gent que hagi fet aquest joc. Us deixaré el link a baix si voleu jugar. I, bueno, sí, recordeu, tinc un usuari a minijuegos.com, així que si busqueu AstroCat, suposo que em trobareu. Crec que el Generator també té un canal, bueno, un usuari a minijuegos, no l'he trobat, però bueno, era igual. Bueno, gent, pues, bona sort i fins al pròxim vídeo. Adéu!